aquest llibre sembla que ja me l'he llegit. Tinc una idea! Puc invitar a l'Elisa a casa. No! Tampoc! No! Mira, saps què? La faig fora. Sí, sí que me l'havia llegit, però era molt divertit. Però com que ara ja no puc llegir, estic avorrit. Espera, podria invitar aquella colla d'amics? La feia molt xivarri. És igual, si fa molt xivarri, els enviaré una a cada punta de mà. Per fi he arribat! Encara em falta ajuntar les peces. No, no estic cansat! Tant de bo la pròxima vegada no vull a Barcelona. 300 milions 1, 300 milions 2, 300 milions 3, 300 milions 4, 300 milions 5. Estic molt cansada. He après a parlar marroquí. Salam. Estic molt cansada. He tingut que nedar, córrer, saltar i caminar. Per què em tenies que enviar-me a Austràlia? Ai, trobo a faltar els meus amics de...